tarda. Avui farem una Japo Pizza, una pizza completament diferent. Només utilitzarem el forn i ho farem amb peix cru. Avui aquest és salmó. Podeu utilitzar tonyina o qualsevol altre salmó. Com estem en crisi, hem de fer ahorros. Aquí hem tallat el salmó i ho macerarem amb una mica de vinagre de Mòdena, de sal i de salsa de soja. I ho deixarem així uns 10 o 15 minuts. Mentrestant, hem preparat la massa de la pizza. Com ja sabeu, necessita un temps de repòs, per això aquí ho hem preparat. Però és molt important el procés de la massa de la pizza. Farina, aigua, sal, llevat i oli d'oliva. Entre cada ingredient que fiquem són uns 5 minuts. Podeu utilitzar qualsevol farina. Si és una farina de força, millor. I avui us ensenyaré una cosa que sempre dic, amb un quilo, el millor és fer un quilo de farina, perquè així tenim 8 boles de massa. Farem així, 8 boles, prenem la massa, li donem una volta i farem una bola. La bola és molt important perquè això, d'aquesta manera, no tenim aire a les masses de les pizzas. I utilitzem la que necessitem i les altres, paper film i al congelador. Aquí estirarem la massa, una mica de farina, amb les mà, sempre. El més fàcil és amb el corró, però si voleu utilitzar una mica les mans i aprendre una mica, prenem d'aquí, des de fora, fins dintre. Un parell de volta. I no tingueu por d'apretar, que no hi ha cap problema. Com sabeu, jo m'entreno per anar al campionat del món, així que farem una mica d'acrobàcia amb la massa. Com diria el Gute, pim-pam, pim-pam. Una altra vegada. Mira. Ja està, ja la tenim estirada. Ara ficarem la salsa de salmó, que hem preparat amb salmó, que el tall que ha quedat, i una mica de beixamel i crema de llet. Fiquem. Així. Sempre hem de ser generosos, I el formatge, que és mozzarella amb una mica de mental. Aquí, tinc un mollo aquí, i amb cuidado ho fiquem. El bo de la massa de pizza és que podem tocar, que no es trenca i no hi ha cap problema. Aquí, i ara uns 20 minuts al forn. El forn de casa sempre a tope, a 250 o el que doni, i ja ho tenim. Ja tenim la massa de la pizza i ara la tallarem i farem com un mini sushi, un sashimi amb el peix. Farem uns quadradets, més o menys de 3 centímetres, més o menys. I ho ficarem a sobre el plat. Un. Ficarem 4. Prepararé, com això tindré un per mi per després. El peix que tenim aquí, ho fiquem a sobre. Així. Ficarem una mica de parmesà. Aquí, aquesta pizza, com que sigui petita, té tots els ingredients d'una massa de pizza o d'una pizza normal. El que passa que, clar, és completament diferent amb la forma i amb el context, perquè és completament freda. És a dir, la massa és calenta, però tots els ingredients que fiquem sobre són freds. Mozzarella. Ficarem una mica de sèsamo. Jengibre. Aquí.
una mica de wasabi, cuidado amb el wasabi perquè pica, salsa de soja, ficarem una mica més, una mica de rúcula, més per la decoració que una altra cosa, la ficarem aquí al mig, així. El que podem fer és ficar una mica més de salsa de soja. Els palillos, ficarem un aquí, un aquí. Provaré perquè jo, a veure si arribo, és massa complicat. Ho ficaré així. Quando scende la bellezza.